El Tribunal Superior de Justícia torna a donar la raó a l'Ajuntament de Gandia amb les obres del trinquet i, de fet, revoca l'auto de demolició que ens obligava a demoldre la infraestructura. Esta és una bona notícia perquè, a més, és un altre procediment judicial que dona la raó a una estratègia i a un full de ruta que, en el cas del trinquet, des del govern de la ciutat sempre hem tingut molt clar. Vam heretar un pufo amb 1.600.000 euros invertits en un sòl on no es podia fer el trinquet i en una construcció que era il·legal. I 9 anys després i un camí judicial molt complicat darrere que ens impedia actuar i acabar, hem legalitzat el sòl, avui ja és dotacional esportiu, es pot fer així un trinquet i a més hem legalitzat l'obra. Ja podem començar a pensar en acabar el trinquet. Per molt que no compartirem com se van fer les coses, per la nul·la comunicació en els veïns, per com se va tractar al poble de Benirredrà, al que per cert vam anar a demanar perdó, ni podem desfer el que s'ha fet ni podem tombar una infraestructura i un pufo que vàrem heretar. Molts se passen el dia parlant de gestió. Hauríem d'aprendre dels pufos que vàrem heretar i que soles nosaltres hem pogut solucionar, en defensa de l'interès de Gandia, en defensa dels diners dels ciutadans i de les ciutadanes, amb l'ànim de fer les coses bé, de mirar sempre endavant, de convertir Gandia, per fi, de nou, en la capital del raspall.